La indústria 4.0 comportarà de segur la transformació, ja està comportant la transformació dels perfils professionals. Ja en l'any 2017, des del departament, realitzàvem un estudi sobre l'impacte laboral de la indústria 4.0 a Catalunya en el marc del Consell Català de l'Empresa, de la mà dels agents socioeconòmics també que avui ens acompanyen, i d'aquest estudi se'n derivaven dues recomanacions: potenciar i millorar la formació, la contínua, la professional, la universitària, i reforçar també els mecanismes de lluita contra la desigualtat.